Tradicionalment, sempre s'ha dit que Girona ha estat una ciutat plena de convents i de religiosos. I és que fins no fa massa anys la religió catòlica era present a la vida dels gironins i de les gironines d'una manera constant. Òbviament amb sacraments com ara el bateig i la comunió, que marcaven un punt important en la biografia de qualsevol persona. Però la presència de l'Església s'extenia més enllà de les celebracions pròpies de la religió. La feina dels capellans era requerida en tot tipus de situacions, fins i tot per beneir la bandera d'un grup de joves exploradors que es va crear el 1927, tal com va immortalitzar el fotògraf. Sovint, els actes religiosos eren veritables actes socials. Els diaris de caire conservador de finals del segle XIX, com era El Norte, per exemple, hi podem llegir la intensa activitat que portaven a terme les senyores de l'Asociación de la Vela y Oración al Santísimo Sacramento. Sense cap mena de dubte, les misses, rosaris i tot el que feien els servien per relacionar-se entre elles. Qualsevol aspecte relacionat amb la religió era susceptible de ser destacat. Per exemple, en aquest mateix diari feien saber als seus lectors que havien arribat les últimes novetats en material litúrgic. I una de les seccions habituals a diaris ferventment catòlics com El Norte era Misses Nueves, on es feia la crònica del debut dels capellans que acabaven de ser ordenats. Aquelles informacions recorden una mica les dels casaments. S'explica qui era el sacerdot, on cantava la missa i qui eren els seus padrins, que sempre que fos possible havien de ser de bona família per donar-li prestigi. De fet, a principis del segle XX, les misses sortien pràcticament cada dia als diaris. En aquest cas, estem veient les que s'havien preparat en motiu de la Diada de Sant Josep de 1912. Lògicament, la religió també acompanyava en moments difícils com ara les malalties. I arribat el moment de la mort també. Fins al temps de la Segona República, les esqueles apareixien a la primera pàgina dels diaris gironins. L'any 2004, algunes de les coses que hem comentat encara són vigents. Ara bé, si hem de parlar de Girona i de religió, és fàcil pensar en la Setmana Santa. Aquest gran esdeveniment ciutadà, del que ens ocuparem tal com es mereix en una altra espiral de la història, fa molts i molts anys que se celebra, tot i que ha estat en els últims decennis que ha recuperat el seu esplendor. Un dels grans moments és la processó de Divendres Sant. Les confraries, portant els passos, recorren els principals carrers de la Girona antiga. Acompanyats pels manaies, uns dels més importants de Catalunya. La Setmana Santa, ara més festiva que cap altra cosa, és una mena d'anunci de l'esclat de la primavera. En canvi, el Corpus adverteix de l'arribada de la calor, perquè tal com diu la tradició popular, de tard o de lluny, Corpus pel juny. En aquest cas, juny de 1964, que és quan Bosch Mollera va filmar com els gironins preparaven les tradicionals catifes de flors. Si tradicionalment Girona ja tenia fama de ciutat devota, per força ho va haver de ser més durant el franquisme, en què el catolicisme més recalcitrant era un dels eixos ideològics de la dictadura. La religió era present a tot arreu, fins i tot feia falta beneir les noves fàbriques. De la mateixa manera, també s'intentava que la vida juvenil s'articulés a través d'organitzacions com Acción Catòlica. Aquestes són imatges de dues trobades que es van fer a Girona. Aquells anys ens han deixat imatges impactants, com la d'aquests missioners que van visitar la ciutat l'any 1944, o l'ordenació de moltíssims capellans, a més de tot tipus d'actes públics.
Aquesta fotografia va ser captada el 1942 durant la processó de la Puríssima. En aquest context no és estrany que un dels grans fets de la Girona de postguerra fos la visita de la Verge de Fàtima. La història d'aquesta Mare de Déu havia començat el 1917, quan es va aparèixer 3 nens de la localitat portuguesa de Fàtima. Ja des de bon començament va tenir molts devots. I aquesta famosa Verge de Fàtima, també coneguda com la Verge Blanca, va visitar Girona el 10 de juny de 1951. Però la ciutat va començar a escalfar motors molt abans. Los Sitios, l'únic diari que es publicava aleshores a la ciutat, anava informant de tots els preparatius que es feien per donar la benvinguda a la Verge. La ràdio retransmetia rosaris dedicats a aquest fet, i algunes botigues aprofitaven per fer-hi negoci. Tots els carrers enllestien la seva decoració seguint les indicacions dels organitzadors de l'acte. En definitiva, calia que Girona estigués impecable aquell 10 de juny de 1951. Una jornada en què, val a dir, la Verge va tenir una agenda molt apretada. Misses amb les autoritats, rosaris, processons, celebracions amb els nens, i una impressionant missa amb malalts que es va celebrar a la Devesa. L'últim acte de la Verge a Girona es va celebrar a l'església del Mercadal, on va ser acomiadada per tots els assistents. Han passat més de 50 anys d'aquelles imatges que ja són història. Ara la religió és una opció personal i no una imposició forçada. Hi pot participar qui vol i com vol. Però per contra del que potser la teoria hauria fet pensar, les celebracions no han perdut importància. Al contrari, només cal ser a Girona el divendres sant d'aquest segle XXI que fa poc que hem estrenat.